interpel·lem la urgència i el perill d'un model cultural que expulsa i uniformitza i que pot arribar a ignorar els processos participatius que la mateixa ciutat ha impulsat, que és el que està passant aquí amb l'Arnau Itinerant, un procés participatiu desenvolupat per les persones dels territoris del Poble Sec, del Raval i de Sant Antoni, que ara mateix està a punt de perdre's tot aquest procés per una invisibilització i una falta de comunicació amb l'Ajuntament de Barcelona. No podem permetre la privatització de la cultura en un espai on la cultura alternativa va simbolitzar, atenció amb això, la lluita democràtica i antifascista i on es van alçar les darreres barricades contra l'ocupació de 1936. Cal apostar per un equipament al servei de la ciutadania, les comunitats i les artistes. Les veïnes i veïns, l'equip i tota la gent implicada al Teatre Arnau, les artistes, les entitats, volem projectes culturals i comunitaris que no siguin bolets sense vinculació ni arrelament real i que no es preocupen ni estan presents a les vides culturals i socials dels nostres barris. Estem cansades de gestors i gestores, d'empreses paracaigudistes amb bones intencions i projectes greenwashing, blackwashing, community washing, que venen a rentar la cara. De veritat, ens preocupa molt la mirada de l'actual govern sobre la cultura comunitària, de com portar cultura als barris i pensar que les persones no tenen capacitat d'implicar-se, que les persones no tenen capacitat de decidir, que les persones i que l'art no el fem per i des del barri. L'Arnau no és un cas aïllat, com deia el company, sinó un símptoma més dels conflictes de l'actual govern amb un model que no reconeix la gestió ciutadana, els processos participatius ni la democratització cultural, imposant un model de privatització a tota la ciutat. I això està passant ara. La lluita pels projectes en risc com Teatre Arnau, Antic Teatre, Centre Social de Sants, Canal Sunyer, Casal de la Premsa, Nau Bòstic i el Casal de Joves de Girapells, se suma la falta de suport amb què s'han trobat la Perifèrica, Cimarrones, la Descomunal, el RAI i la Fàbrica Rarita, així com molts altres projectes col·lectius que totes coneixem que no poden sobreviure en un context tan agressiu i desolador per part de l'administració actual. Reivindiquem el moviment veïnal i professional que va recuperar el Teatre Arnau per als barris i per la diversitat artística. I avui aquí en tenim una mostra. La Barcelona de la participació i la cultura no pot desatendre la veu de les seves comunitats ni trencar els compromisos adquirits. Això de trencar els compromisos està molt de moda. Adquirits per un canvi de voluntat política sense motivació tècnica, ignorant el projecte col·lectiu del Teatre Arnau validat per tots els partits polítics. Davant d'aquest escenari de privatització de la ciutat, volem una cultura de base i comunitària, professional i sostenible, de teatres i espais artístics als barris. Una cultura on decideixin les veïnes, que sigui antiracista, antifeixista, que defensi els drets i les lluites dels moviments migrants i LGTBIQ+. Una cultura professional de base democràtica per a tothom i no feta per i des de les elits. Per això estem aquí avui i continuarem defensant fins a aconseguir-lo un Teatre Arnau i una Barcelona per a tothom. Arnau para tothom, con el paralel. Seguimos. Arnau para tothom, con el paralel. Arnau para tothom,
torna al paral·lel, Arnau para tothom, torna al paral·lel. Muchas gracias, os amo! Doncs estem en aquest acte reivindicant el Teatre Arnau i estem reivindicant la cultura comunitària de la ciutat de Barcelona, tenint en compte com el consistori de Jaume Collboni s'està carregant la cultura comunitària i la cultura de base, l'està ofegant a poc, i en aquest cas estem parlant del Teatre Arnau. El Teatre Arnau és un teatre que està al paral·lel, que fa molts anys que està tancat i que plataformes ciutadanes es van dedicar a reivindicar per recuperar. Es va fer un procés participatiu avalat pel mateix PSC, que en aquell moment no estava al govern, per decidir què passaria amb aquest teatre. Es va acabar arribant a la conclusió des del procés participatiu que seria un teatre de gestió comunitària i per tant s'han començat a fer moltes passes i portem molts anys treballant des de la cultura comunitària per construir aquest Teatre Arnau que un dia obrirà les portes i ara com ara, des de que Collboni està a l'Ajuntament i Xavier Mercè està a l'ICUP, han decidit agafar una altra ruta completament diferent que no té a veure amb tota la feina que ha fet la ciutadania i totes les persones que hem participat, centenars i centenars i centenars de persones, entitats de la ciutat de Barcelona. Llavors estem reivindicant això, mostrant que la cultura té un espai molt concret i és amb les persones i amb la comunitat. Formo part de la coordinadora d'entitats del Teatre Arnau, soc treballadora, però també soc voluntària, també soc una persona activa i compromesa amb aquesta idea de recuperar els espais per a la cultura independent, per la cultura autogestionada, per la cultura arrelada. I avui ens hem trobat aquí entitats, artistes, veïnes del Paral·lel, dels tres barris, del Sant Antoni, Raval i Poble Sec. Llavors la ciutadania es troba a dir que no, que vol recuperar els processos que s'han treballat, recuperar els compromisos i els acords que s'han fet amb l'Ajuntament y que vol un espai seu, que vol un espai de gestió comunitària. Hola, yo soy Misek, soy una artista del barrio Poble Sec y hoy estamos haciendo incidencia por el Teatre Arnau, por la lucha del teatro comunitario, de las alianzas comunitarias, porque es súper importante tener estos espacios para la ciudad, para la población, para el barrio. Si queremos cambiar sistemas, tenemos que empezar con el barrio, hacer incidencia desde allí, desde lo comunitario. El Teatre Arnau es del barrio y es para todos. ¡Viva la Veïnal!